La Mancomunitat de la Vall d'Altenes engega el proper mes de setembre a l'escola de persones adultes, coincidint amb l'inici del curs escolar 2018-2019. Per aquest motiu, a partir d'avui i fins al 26 de juny, ja es pot tramitar la preinscripció. L'escola d'adults de la Vall d'Altenes s'ubicarà a l'antiga escola Sant Baldiri, de Lliçà d'Amunt. Es tracta d'un projecte que neix de la iniciativa dels quatre municipis de la Vall d'Altenes, amb l'objectiu de facilitar formació a aquelles persones que no han pogut finalitzar els seus estudis o simplement que volen formar-se més. El mes de setembre començaran les classes de graduat en educació secundària dels cursos per accedir a la universitat per majors de 25 anys i per fer proves d'accés a cicles formatius de grau mitjà i superior. També s'iniciaran el cicle de formació instrumental, classes de nivell inicial d'informàtica i de llengües catalana, castellana i anglesa. La Mancomunitat calcula que unes 3.500 persones de la Vall d'Altenes són susceptibles de fer ús d'aquest servei.